Hola. La gestió de l'estrès té molt a veure amb l'autocontrol mental. De fet, el com esteu, com us sentiu aquests dies, té més a veure amb els pensaments que teniu sobre la situació que amb la situació en si mateixa. Que mirada moment a moment no seria tan diferent d'un diumenge que heu decidit quedar-vos a descansar. El que sí que és veritat i que pot haver passat és que hagin aparegut preocupacions que abans no hi eren o que no hi eren amb la mateixa intensitat i que tenen a veure amb la situació personal de cadascú o la situació social d'aquest moment. En el proper vídeo parlarem de com gestionar aquestes preocupacions. Avui ens centrarem en aprendre a relaxar-nos, a relaxar el cos a través d'un exercici de meditació estirats a terra i a relaxar la ment. Una cosa que podeu anar fent mentrestant, a part de practicar aquesta meditació estirats, és anar posant atenció en quins són els pensaments que van apareguent que em provoquen estrès. Quins són aquests pensaments? Aleshores, el que necessitareu és una esterilla i una manta per tapar-vos. I doncs, quan tingueu aquest material, començarem a fer la meditació d'avui. Molt bé, doncs anem a estirar-nos de la següent manera. Ens estirarem amb les cames lleugerament obertes, ajudant-nos amb els peus tombant cap al costat, ajudant-nos amb les mans per no fer-nos mal, apoyem. I aquí, si veiem que les lumbars estan una mica forçades, el que podem fer és aixecar les natxes del terra, pentinar-les, pentinar-les endavant, per apoyar bé les lumbars al terra. I tornem a estirar les cames. Els braços estan girats, les espatlles girades, ben obertes, amb els palmells de les mans mirant cap al cel, cap al sostre. I aquí el cap reposa i estaríem ja preparats per fer la meditació estirats. Si us molesta el cap a terra, podeu posar un petit coixí o una manta, però si podeu apoyar-lo a terra, doncs millor. Us podeu tapar amb una manta. Tanqueu els ulls. Si hi ha alguna cosa que molesta, alguna roba que apreta massa, la podeu descordar. Traieu les ulleres si en porteu. I quan estigueu còmodes, començarem. I sentiu tot el pes del cos, com reposa cap al terra. Connecteu amb la respiració. Feu 2 o 3 respiracions profundes i cada vegada que deixeu anar l'aire sentiu com tot el cos reposa cap al terra.
Connecteu amb com entra i com surt l'aire. I sentiu com el cos es va relaxant, es va destensant, com si cada vegada pesés més. Relaxeu també els ulls, les mandíbules. I ens ubiquem ara als dits del peu esquerre. Imagineu com si respiréssiu a través dels dits del peu esquerre. Agafeu aire i quan traieu l'aire us imagineu que l'aire baixa pel cos fins a arribar als dits i surt pels dits. I aneu fent el mateix exercici per la planta del peu esquerre, posant atenció a la planta del peu. El taló, resseguim mentalment el turmell esquerre. I ens ubiquem al panxell, imaginant que agafem aire pel nas i traguem aquest aire pel panxell. L'aire circula pel cos fins a arribar al panxell. Si perdem el fil de l'exercici, és natural, no passa res, sobretot si som practicants principiants. Senzillament tornem a la respiració i observem què és el que ens passa. Pot ser que apareixi una certa inquietud del fet d'estar quiet, una certa inquietud de tenir dificultats per concentrar-nos en l'exercici. En cas que ens passi això, observem amb amabilitat, sense jutjar-nos, aquestes sensacions, aquests pensaments. I seguim amb l'exercici, posant atenció a la cuixa esquerra, sentint com després d'inspirar, l'aire baixa
i imaginem que surt per la cuixa esquerra. I fem el mateix amb la natxa esquerra. Posem atenció ara en tota la cama esquerra. Inspirem. I expirant sentim tot el pes d'aquesta cama cap al terra, aprofitant per relaxar aquesta zona del nostre cos. Tornem a inspirar i tornem a relaxar la cama mentre traiem l'aire. Sentint com pesa. I per últim, inspirem. Imaginem ara que va desapareixent aquesta cama del nostre angle de visió, com si s'anés fonent amb el tapís. I ens ubiquem als dits del peu dret. Inspirant, imaginem que portem l'aire a través del cos fins als dits del peu dret i que l'aire surt pels dits. Fem el mateix amb la planta del peu. I resseguint el turmell, ens en anem cap al panxell dret, observant mentalment aquest panxell i imaginant que cada vegada que traguem aire, després de la inspiració, l'aire circula fins al panxell i surt per aquí.
Mentrestant, en cas que perdem el fil, observem què és el que ens està passant, observem les sensacions corporals. De vegades pot aparèixer alguna inquietud a l'hora de seguir l'exercici. Senzillament observem. I pugem mentalment cap al genoll dret fins a arribar a la cuixa, repetint l'exercici d'inspirar i imaginar que expirem a través de la cuixa, de tota la superfície. Repetim l'exercici amb la natxa dreta. I posem atenció ara en tota la cama dreta. Tot el pes d'aquesta cama, com reposa cap al terra. Inspirant, quan deixem anar l'aire sentim com pesa i com es va relaxant. Imaginem que pesa molt cada vegada que expirem. I per últim, fem una inspiració profunda. I a mesura que anem deixant anar l'aire, imaginem que aquesta cama va desapareixent del nostre angle de visió. Com si es fongués amb el tapís. Sentim ara la pelvis com reposa amb el terra. Observem les sensacions o absència de sensacions en aquesta zona. I també imaginem com quan deixem anar l'aire, amb tot el seu pes, es va fonent i va desapareixent del nostre angle de visió. Seguim resseguint el tronc, observant tota l'esquena com s'apoya cap al terra. Observant el pit, el ventre i el pit. Inspirant. Sentim tot el pes del cos, del tronc, quan deixem anar l'aire.
I fem una inspiració profunda, sentint com tot el tronc s'expandeix, el tronc, el ventre. I mentre deixem anar l'aire, imaginem que desapareix del nostre angle de visió, també. I ens ubiquem als dits de la mà esquerra. Pensem les resistències que puguin aparèixer a l'exercici, a mantenir-se quiets, a estar tota aquesta estona pendents de la pràctica. En cas que hi hagi resistències, senzillament observem aquestes resistències deixant que les coses siguin tal com són, sense voler canviar-les. I inspirem i imaginem que l'aire circula fins als dits de la mà esquerra i que surt a través dels dits. I fem el mateix amb la mà. I amb el braç. Sentint ara tot el pes des de l'espatlla, passant pel braç, la mà i els dits, tot el pes contra el tapís, cada vegada que traguem aire. Fent una inspiració profunda, deixem anar l'aire, imaginant que aquest braç va desapareixent del nostre angle de visió. Relaxant tota aquesta zona. I fem el mateix amb el braç esquerre, imaginant que quan expirem, l'aire surt pels dits de la mà dreta, amb el braç dret, perdó. Inspirem i imaginem que l'aire circula fins al palmell de la mà, per on surt.
I resseguint el canell, ens ubiquem al braç i també sentim com inspirem i expirem pel braç, imaginant que l'aire surt per tota la superfície del braç dret. I amb una última inspiració profunda, mentre expirem, sentim tot el pes del braç dret contra el terra. Imaginant, quan traiem l'aire, que aquest braç imaginant que aquest braç va desapareixent del nostre angle de visió. I per últim, per acabar aquest exercici de relaxació, imaginem també que després d'inspirar, traguem l'aire pel cap, per la coronilla, relaxant tota la pell de la cara, els ulls i el cap a sobre el tapís. Inspirant profundament, deixem anar l'aire i sentim tot el pes del cap al terra. I per última vegada, inspirem i mentre traguem l'aire, imaginem com el cap es va fonent amb el tapís, sentint tot el seu pes. Fem 2 o 3 inspiracions profundes. I si aquí esteu bé, us podeu quedar una estona més, posant atenció en aquest sentit que hagueu adquirit després de la pràctica, sigui el que sigui, observant i donant-vos un temps més per estar amb vosaltres mateixes, amb vosaltres mateixos. I si no, si ja en teniu prou, doncs a poc us podeu anar aixecant, apoyant els colzes, doblegant les cames i sortint de la postura.
I fins aquí aquest exercici de meditació estirats a terra per aprendre a relaxar-vos. Espero que us hagi funcionat, que us hagi servit i que seguiu practicant. Ens veiem al proper vídeo, d'aquí pocs dies. Moltes gràcies. Sí, amb les cames estirades. Si aquí us molesten les lumbars, el que farem... Rocky. Ai.